Intentes esbrinar el jeroglífic que hi ha al cartell de la porta de l'establiment. Un cop tens la resposta, només has d'entrar-hi i omplir la butlleta amb les teves dades personals i la resposta correctament escrita en català. Hi ha 54 comerços on poder participar a Cardedeu en aquest joc impulsat per l'Oficina de Català, l'Ajuntament i la xarxa de comerç local. L'Endevínala és un joc important per Cardedeu perquè el que fa és ens uneix diferents col·lectius, no? D'una banda l'Oficina de Català, d'una altra banda joves, famílies o fins i tot infants i d'altra banda els comerços. Llavors considerem que vincula aquests tres col·lectius i per tant és un treball conjunt que es fa a nivell de municipi. No només, moltes vegades és els usuaris que volen aprendre la llengua que van a l'oficina i és una relació bilateral, en aquest cas hi participen molts altres agents i això fa que d'alguna manera puguis garantir un èxit de participació. Es tracta de 55 jeroglífics del llibre Mots amagats, 500 enigmes per descobrir, 500 enigmes per somriure, escrit pel Jordi Esteban, un enigmista que juga amb la llengua catalana per mantenir-la viva. La gent, amb aquest joc, pretenem fer viva la llengua, no? Perquè també es pot aprendre llengua jugant-hi. En aquest sentit, els jeroglífics què ens aporten? Ens aporten repassar sinònims, per exemple. Sinònims, ampliar el que val lèxic, repassar ortografia. Canvis fonètics, per exemple, tu et pot sortir un jeroglífic que són tots regals, no? Però després la pregunta, per la pregunta has de saber-ho encaixar de manera que no és el canvi fonètic que es produeix, que en comptes de regals siguin regals. Per jugar-hi només fa falta d'un bolígraf a sobre i a cada establiment trobaràs una butlleta per emplenar. Es tracta d'enigmes amb una pregunta o frase introductòria on el participant ha de resoldre a través dels signes, lletres, una seqüència ordenada de tots els elements que formen la resposta. Hi ha botigues que fa 3 anys que hi participen i d'altres, com la de la Marina, que és el seu primer any. Per mi ha sigut una experiència molt bona perquè hi ha moltíssima gent que m'està coneixent, que la botiga està aquí gràcies al joc, perquè van amb la guia, on estan totes les botigues dels estalvis, perquè ho fan com persones, llavors hi ha hagut molta gent que ha entrat, ostres, no sabia que aquí hi havia una floristeria, llavors a mi, per dos parts, una molt xula perquè està venint molta gent i el joc és molt divertit i per una altra part doncs, m'està ajudant perquè m'està coneixent gent que no sabia que estava aquí la botiga. Jo estic molt contenta. Endevínala és un joc d'enginy i llengua que pretén dinamitzar el comerç. Amb el tema de la xarxa de comerç de Cardedeu, el que intentem és que el comerç sigui actiu, que la gent sàpiga que el comerç existeix aquí a Cardedeu. Jo crec que estem fent un treball molt bo i que bueno, fem ajudes amb tot el tipus de coses i bueno, que la gent sàpiga que el comerç de Cardedeu és molt viu. Ja fa, em sembla que són 3 anys que s'està fent i la veritat és que es veu la gent involucrada, veus els pares, les mares amb els nens i la veritat és que entren a dintre de la botiga i és algo que és molt maco. Aquest joc compta amb 3 premis, un per menors de 12 anys i un altre per majors de 12, que sortejaran entre tots els participants. Després també hi haurà un premi de 100 euros que sortejarà entre totes les persones que hagin resolt correctament més jeroglífics. Fins al 19 de maig es pot participar en aquest joc i el dia 31 es farà el sorteig públic a la llibreria Àgora.